Però què passa? Antigament, perquè a manera dels mitjans i de la informació, com ja comprarem, hi ha d'interessos creats. No hi ha d'interessos creats, doncs els mitjans responguin i els interessos s'han de fer. No fa gaire, va caure la primera vegada un informe sobre els 12 grups mediàtics més importants dels Estats Units. Cada grup té ràdio, té diaris, té televisions, té internet, té el que vulgueu. I ja està, doncs, per exemple, seria el cas del Time Warner, seria el cas del Senyor Murdoch, seria el cas, doncs, de New York Times, seria el cas de Walt Disney Productions, seria el cas de moltes d'aquestes institucions. Doncs bé, mirava el Consell d'Administració de tots 12 grups mediàtics nord-americans i si te'l revises, a tots 12 hi ha representants de l'indústria d'anem, representants de l'indústria farmacèutica, representants de l'indústria d'automòbil, representants de la gran banca, representants de l'indústria petroliera, a tots. És a dir, que tots els diaris d'una manera estan sotmesos a consells de direcció en els quals hi ha, evidentment, persones interessades en tots els diaris i una cosa a una. Però si anem a pensar en la premsa americana, en primer lloc la premsa francesa, en les cinques cinc sobre el cas espanyol, també passen coses en el seu moment. A França, com és cosa segura, hi ha dos diaris que són els de màxima distribució. Un és Le Figaro i l'altre és Le Monde. No parlaré de Le Monde, els cinc que no tenen la part d'un diari que no hi ha m'agrada, però sí que parlaré de Le Figaro. Le Figaro tenia fins fa 4 anys un únic propietari, una mena de condolador a la francesa que es deia Robert Persa. Aquest senyor va morir i va deixar la propietat de Le Figaro en mans dels 8 fills. Però, com que les agències de 8 fills estiguen a ser complicades, els 8 fills han decidit que per estudiar com a atacat es quedarien amb un 20% de la propietat del diari en record del pare, es vendrien l'altre 80% i serien cabrons amb els quals hi ha de tenir. I va comprar el 80% de Le Figaro. Dos accionistes de 40 i 40, que és veritat que ells tindria la majoria de 40. El primer accionista de 40 va resultar ser un industrial francès, que es diu Sergi Dassault, escrit Dassault. Si mires qui és el senyor legislador, és qui és el primer fabricant francès de avions de combat. I si segueixes llegint la seva biografia, et dones compte que aquest senyor té damunt seu una condemna ferma, que no dic sense apel·lació possible, de 8 anys de presó a Bèlgica per estar pels comeses en aquell país, país que òbviament no trepitja pel que pugui passar. Doncs bé, aquest, diguem-ne, l'ingent, per dir-ho d'una manera suau, es va fer amb el 40% de la fira. I va comprar l'altre 40% de la fira. Una empresa financera nord-americana, una empresa d'inversió, que es diu Carlyle, escrit Carlyle. Si mires en detall qui hi ha darrere de Carlyle, en les gestes de llistes d'activistes i en llocs principals en trobes un de ben destacat que es diu George Bush i que és pare de l'actual president. Amb la qual cosa, ja em direu que poden ser els francesos que s'interessin per la guerra de l'Iraq i que t'escrivin a dir la Figaro quan resulta que el seu diari en un 40% és propietat d'un fabricant de avions de combat i en un altre 40% és propietat ni que sigui indirecte del pare de la tia. Bé, resulta que aquesta empresa Carlyle es va vendre ara no fa gaire de temps, va dir que aquest país que va anar una mica lluny i que no li interessava més tenir accions al diari francès. Si va veure, automàticament el senyor Dassault va comprar el 40% dels americans, amb la qual ara el senyor Dassault ja té propietari del 80% de la Figaro. El senyor Dassault, a més del 80% de la Figaro, té 8 anys. Però això no ho obsta, perquè no faci massa temps, que són 10 o 12 anys, que va morir son pare, que era un senyor que havia separat el 100 anys. I el seu pare, el senyor Marcel Dassault, va ser el gran ampliador, el gran expandor, que va expandir l'empresa. I ja fa bastants anys, concretament fa uns 50 anys, aquest pare, en Marcel Dassault, va fer una aposta per un jove francès en el qual ell va apadrinar. Apadrinar vol dir que li va pagar els estudis, que li va pagar estades a l'estranger, que li va pagar les primeres feines, perquè l'home anés pujant dins de l'escala social francesa amb la condició que després s'hi pujava de debò i li retornés a favor per això. Però aquest xicotet va anar progressant a dins de l'escala social francesa i tant va progressar que fins al passat mes de maig vivia al Palau de l'Elisi i es diu Jacques Chirac.
aquestes són una mica les incolacions que fan tot i en la premsa mentre que vivien determinades. Petit parèntesis. El senyor s'ha tirat, ja no viu a l'Olimpí, però l'Olimpí està ocupat per un nou inquilí que és anomenat Nicolás Sarkozy. Aquest tal Nicolás Sarkozy, pocs dies després de tenir la presidència, va dir que a casa seva, sense demanar permís, només hi podia entrar la senyora, que em penso que ara ja no pot, i el seu fill. I dos amics, en els quals ell considerava germà. Bé, doncs un dels dos amics qualificats de germà per al Sarkozy és un senyor que es diu Arnaud, és a dir, Arnau Lagardet. I si tu diràs qui és el senyor Arnaud Lagardet, et ve pronta que és el primer fabricant d'armes, no de vivents de combat, sinó d'armes. Et ve el centre en segon lloc, que és el propietari de la més gran editorial francesa, que es diu Acer. En tercer lloc, et ve en compte que també és propietari de petites editorials franceses, que entre totes elles venen el 64% dels llibres escolars francesos. I que finalment s'ha de ser llegint, com Peres, que el senyor Lagardet fa 3 setmanes, el que passava de 9 de la matí a 9 del vespre, el jutjat de París, ha posat un delicte bursari, que és un delicte iniciat, que és aquell que et fa comprar o vendre 120 informacions privilegiades que no tenen les altres, i aleshores ve anar al cap de diners en funció de la teva posició de ciutadans. I Lagardet, que és un dels més importants instruïtes d'una de les indústries més grans d'Europa, la indústria de tecnologia que és el món d'avió Airbus, havia fet unes declaracions dient que l'empresa anava de meravella, que amb això de l'Airbus es faria en d'or i que era de 6 a 10. Això va crear eufòria i les accions van pujar de mala manera, un moment oportú que va aprofitar el Lagardet per vendre totes les que faria. Al cap d'uns tants mesos, l'altre del Consell d'Administració va dir que la cosa anava tan bé com era de suposar i que potser fins i tot un corrent i en perdre, amb la qual les accions van baixar vertiginosament quan hi ha la Lagardet que les havia venut d'una manera oportú. Això en vostre sentit de l'Ixte d'Iniciat, i que s'ha dit que no hi havia de que el senyor Mariano Rubio va anar per a la presó de fa tants anys, més o menys per a la mateixa. Bé, doncs aquests són els personatges que venim avui en dia a la premsa francesa. Però deixem-ho fer un petit parèntesi que diu que estic a França, que és un cas que no té res a veure amb el militarisme que avui m'he portat aquí, però sí que és un tema d'actualitat, suposo que tots vosaltres coneixeu. Un cas que s'ha de valoritzar molt aquest tipus de dia del diari, i que aquí l'arca de Soet, que tenia sempre persones que sortien teòricament del xat per anar cap a fer. Bé, últimament estem llegint de tantes coses a internet, per tant ho posin tot un altre, perquè internet sempre té una vegada una prioritat que s'ha de posar amb algun interrogant, però en tot cas les informacions, diverses d'elles que hi tenen, són ben interessants. Sembla que la carta de Soet es va crear ja fa bastants anys, no pel que hem fet, no per les funcions del tsunami, perquè és una cosa que però el que sembla més interessant és que l'arca de fer no és altra cosa que una ONG al servei de l'Hospital d'un Laboratori d'Investigació de París, que es diu París Biotecnologí, que es dedica com la canalla a sacs de tipus mèdics, de manera que probablement el destí d'aquest centre de treball era servir, d'acord amb que mirem com les pares que s'adoptaven de conillets d'índies en aquest hospital París Biotecnologí. Però el més interessant del cas és que aquest hospital país i el tecnologi té un comitè científic que vigila aquestes maniobres de proves mèdiques. El comitè científic té el president i el vicepresident és el François Sarkozy, que és germà d'un president que sigui militar. Bé, en tant que és una petita informació que val la pena i que ens comença a pensar com ha estat el planeta i explicar com aquest senyor és capaç de regalar-se que se recull que és un espectacle de visita allà al xat i comença a donar-te compte de que el nivell diguem-ne, de podrit que hi ha dins del gènere animal que tenia tot arreu, que és bastant interessant. Bé, això una mica pel que feia referència al primer dels punts que havia. Anem molt en compte, perquè si realment volem desmilitaritzar la societat, a la cosa que tenim que és creure doncs no s'han de ampliar més d'entrada, perquè si d'entrada ens creiem doncs, que no hem alliberat la mitjana, d'entrada ens creiem el que diu de Figaro, doncs aleshores probablement aquesta me n'anana molt acusada. Per tant, primera obligació per desmilitaritzar la societat és contrastar les informacions que tenen, saber exactament què és el que s'amaga per ella de cada notícia i començar a entrar-hi una mica. Aquest era el primer. El segon punt, he dit que s'ha arribat una mica més tard, que crec que era el 4 punt, perquè s'ha arribat a la gent mala de morir,